mi lado, corazón, del alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, que poder me hizo quererte, no. Muy bien, muy bien. Doncs ara quina cançó ens portes ara? Aquella que ha dicho la iaia, quina és la que ha dit la iaia? Doncs bé, anem amb l'última cançó que cantarà Francisco Martínez, Sí. que ara serà Corazón quina? Loco. Corazón Loco. Endavant. En aquesta despedim l'any 2008 i se la dedico a tots els meus fills i al net, perquè tingui, i a la meva dona, clar. Vale? Venga. Corazón Loco. Vale. Es la mamá, ¿ya ves? Vale, vale. ¿Ya ves la mamá? Sí, Mira la izquierda. sí. Abandonar els avis? Ah, vale, vale. Vale, adeu. Mira, la última ràpida, Sí. que ja estarà.